El Joventut Sant Pere Màrtir és un dels clubs als quals toca renovar la seva junta directiva. Després de 6 anys, l'actual grup que encapçala l'entitat ha engegat el procés electoral. De moment ja hi ha la junta electoral i ara s'obre el període per fer les consultes i reclamacions corresponents sobre el procés. Vam constituir la junta electoral i ara esperem que fins al 28 de maig hi pugui haver-hi o no reclamacions a la llista que hem exposat en el club, només preservant les dades de tothom, entre els socis, 151 socis, dels quals tothom es pot presentar. El termini per presentar candidatures és fins al 8 de juny i el dia 16 farem, el dissabte farem les eleccions. L'actual president del Joventut Sant Pere Màrtir, Josep Coromina, porta 14 anys vinculat a les diferents juntes directives de l'entitat i els últims 6 ho ha fet encapçalant el club. Espera que hi hagi alguna candidatura per tal de renovar la junta directiva actual. Està clar que jo no vull pas que el Sant Pere Màrtir es perdi i si no es presenta ningú, doncs haurem de continuar amb el càrrec com toca. Per al president del Sant Pere Màrtir, en el seu mandat s'han assolit alguns èxits de l'entitat, però encara queda solucionar alguns aspectes pendents que necessita el club per créixer. El que jo he vist és que generació rere generació la gent va assentant base i va assentant equip. La cosa negativa és l'estat actual de les instal·lacions, que ja és famosa la carta als Reis anual que fem. Actualment, el Sant Pere Màrtir té 11 equips a l'entitat i la propera temporada celebra la incorporació d'una 12a formació, que serà de futbol femení. També es preveu un nou conjunt de base, passant en un estiu d'11 a 13 equips.